no tinc masses ídols. El Pic de Màniga, el Pallars Sobirà. Un lloc per evadir-me i per expressar-me. Em comencen a venir moltes idees. Va, diré un Apple Strudel, per dir alguna cosa. Els moments de tranquil·litat. Vaig a la muntanya sense rellotge, sense mòbil, amb música i en un moment potser en una sortida de sol o en una posta de sol. Que sembla que em repeteixi una mica perquè tot és a la muntanya, però podria dir que un lloc maquíssim és a la zona de Gavarnir. No, l'esquí de muntanya. Uns quants. Crec que tot el que no és esquí de muntanya i córrer se'm donen bastant malament. Inxalà. Següent. Amb alguna bona excursió. Ser feliç.